aglutinant per a trem de cera saponificada. En aquest vídeo mostrarem com elaborar-lo, seguint una formulació estàndard. Resumirem les seues característiques i aplicacions fonamentals, a més de subratllar l'eficàcia, seguretat i qualitat, tant del mètode com del resultat. En pintura, els trems es consideren de forma general tècniques aquoses, tot i que és necessari assenyalar que hi ha determinades excepcions. Això suposa que per a la majoria el diluent principal i així mateix el dissolvent de neteja específic és l'aigua. Dita característica fa d'aquesta tècnica una molt interessant alternativa front a la crisi ecològica actual, per la seva innocuïtat i per la seva qualitat sostenible. El terme trem en la pintura artística sorgeix davant la necessitat de diferenciar els diferents aglutinants i tècniques, inicialment per oposició al fresc. Entre les seues bones propietats, a més de treballar amb aigua i assecar més ràpid, ens atrapa la seua singular bellesa, d'accentuada vibració cromàtica i aspecte diàfan, que admet diverses combinacions i mixtures en el suport i pateix menor oxidació que l'oli. Entre els seus inconvenients principals, l'escassa flexibilitat d'aquesta pintura que limita el seu espessor no permetent produir empastaments. Etimològicament, trem prové del llatí temperare. Temperare implica dotar a la pintura d'adhesivitat i flexibilitat suficients per a poder formar les distintes capes de la seva estructura, més o menys complexa, seguint una norma de gra sobre magre. El seu origen sol ser o bé proteic animal o polisacàrid vegetal, tot i que també tenim les dispersions aquoses de polímers sintètics o plàstics. Les emulsions de trem a més poden ser naturals, com el trem d'ou magre, o bé artificials, com els que s'afegeixen gomes i vernissos o les que provoquen saponificacions. Pels textos de Plinio, que enumera els mètodes d'encàustica, es sap que foren els pintors grecs i romans qui perfeccionaren aquest procediment. Plinio estableix dos mètodes d'ús ben diferenciats: el reservat a l'ús de l'espàtula cestrum sobre fusta o marfil i el de pinzell sobre vaixells. Aquest últim suscita àmplia polèmica en el seu intent de recuperació per artistes i investigadors durant els segles XVIII i XIX, al no posar-se d'acord sobre la substància empleada, nitro, per a fer soluble la cera i poder aplicar-la amb el pinzell. L'antany denominada pels pintors grecs i romans com cera púnica pot contemplar-se com una variant de la pintura a l'encàustica. Destaquen les investigacions de Vicente Requeno i Pedro García de la Huerta, tot i que els seus mètodes no siguen idèntics a la tècnica antiga. Contem amb alguns exemples molt antics de pintura romana que resistiren a l'erupció del Vesuvi, realitzades al trem de cera saponificada sobre l'enlluït sec, tècnica coneguda com a fals fresc. L'estudi dels conjunts murals de Pompeia i Herculano establí l'existència de quatre estils pompeians, encara que les seues diferències no sempre són clares i en ocasions hi ha mescla i superposició. Les tècniques foren principalment el fresc, l'estuc i el trem de cera. En la seva estètica pròpia, singular, impossible d'aconseguir amb altres tècniques, aquesta pintura continua viva en el present. En específic, el nostre aglutinant de trem de cera va a consistir en el resultat d'una reacció química, saponificació, produïda mitjançant agitació en presència d'un àlcali, carbonat amònic, a fi d'emulsionar amb aigua la substància grassa insoluble que en aquest cas és la cera verge d'abelles. Poden existir altres receptes, tot i que nosaltres hem adaptat la que ofereix Derner en el seu tractat. Així realitzarem el nostre aglutinant amb els següents materials i proporcions, multiplicant tot segons la quantitat desitjada. Segons Derner, aquesta emulsió ofereix resistència a la humitat exterior i efecte de color brillant. Mayer ens ofereix una recepta similar, però amb la meitat d'aigua, de manera que necessitaríem calfar-la cada vegada. Amb aquesta recepta serà més fàcil treballar en fred, tot i que és necessari compensar la major quantitat de l'aigua amb una menor quantitat de pigment. Les eines bàsiques per a procedir a la seva elaboració són: bàscula i got mesurador per tal d'obtindre les proporcions adequades de cada component, foc d'inducció,
agitador, velcros i recipients adequats per al bany maria. Recipients de cristall gros amb boca ampla i tancament hermètic de capacitat suficient. Necessitarem un extra de protecció, degut a la reacció d'efervescència que produeix l'amoníac. És molt recomanable realitzar aquesta pràctica en laboratoris especialitzats, que complisquen els requisits i les normes de seguretat necessaris. Utilitzarem mascareta de filtre químic, guants antitèrmics i ulleres de protecció bilateral. La roba de treball més adequada és una bata de laboratori i convé ventilar el lloc de forma natural o artificial. Procedirem de la següent manera. En primer lloc, esmicolem les làmines de cera en trossos menuts per tal de facilitar la seva dissolució, mentre calfarem prèviament l'aigua del bany maria. És important que siga destil·lada o bullida. A continuació, incorporem poc a poc la cera d'abella fase grassa, tractant d'integrar-la en la fase aquosa. És important que la seva incorporació siga sempre gradual i l'agitació constant. Després, s'afegeix poc a poc el carbonat amònic o amoníac, rebaixat amb un poc d'aigua. Això provocarà una forta efervescència, un moment més arriscat per a la salut. La incorporació dels ingredients ha de ser sempre lenta i sense parar de remenar. Observarem que la mescla es va homogenitzant i que va agafant cada vegada un to més blanc, lletós. Això és símptoma de que està emulsionant adequadament. És aconsellable l'ús de recipients profunds i la utilització d'epis per l'efervescència de la reacció. Un cop feta la mescla, no es deu parar de remoure fins que es tempere. Com a resultat d'aquesta elaboració s'obtindrà un aglutinant d'aspecte lletós. Aquestes emulsions de cera tenen una certa pastositat i lluminositat. El principal diluent serà l'aigua preferentment destil·lada, lliure de cal. El procés quedarà completat amb l'homogenització d'ambdues fases. És convenient provar el seu comportament amb els pigments, per si cal rectificar-lo. Envasem el nostre aglutinant apurant la seva totalitat. De trobar-nos amb alguna impuresa, aquest seria el moment de filtrar-lo. Finalment, anotarem la fórmula, així com la data d'elaboració, a fi d'etiquetar adequadament l'envàs, tenint en compte que per les seues característiques aquest aglutinant és molt estable i durador en el temps. Acabarem de netejar i recollir tots els utensilis, utilitzant senzillament aigua i un sabó d'escurar. Per tal d'augmentar l'adhesivitat i flexibilitat d'aquest tremp, és possible incorporar una reduïda dosi de làtex acrílic. Això pot fer-se a posteriori, lentament i en constant agitació a una temperatura d'entre 25 i 30 graus centígrads. Al pintar, les pinzellades hauran de ser sutils i lleugeres, conformant una espècie de tramat, per capes successives translúcides. Una sobrecàrrega farà que la pel·lícula de tremp siga opaca i pastosa, pareguda a la del gouache. Un altre dels aspectes rellevants és que, a pesar de l'opacitat de les últimes capes donades pel pintor, les capes de la base i els prepintats contribuiran a l'efecte final tot i que estiguen tapats. En això incideix una bona elecció dels pinzells utilitzats, siguent els millors aquells pinzells roms o de rodons de Marta Rojo. Al tractar-se d'un procediment poc flexible, et recomanem limitar-te al mur, suport rígid o taula entelada. El suport es pot imprimir amb caseïna o cola de conill. Aquest procediment també respon a la norma general de gra sobre magre. Perquè flueixi el pintar, cal utilitzar-se a una temperatura no inferior a 18 graus centígrads. L'aglutinant deu agitar-se sempre abans de l'ús. Estant en repòs, els components tendeixen a separar-se. L'aglutinant es mescla amb els pigments sòlids i compatibles, secs o humectats. Si un pigment es resisteix, sol funcionar si afegim unes gotes d'alcohol. Només serà possible fer repintades sobre sec. Amb l'elaboració d'aquest tremp, obtindràs un aglutinant que et servirà per a conformar pintures junt amb els pigments, a més de funcionar com a mèdium diluent i acondicionador de la capa. Amb aquest recurs milloraràs la teua capacitació professional i guanyaràs independència.